havia una vegada una nina que no m'hi avergelida. Li agradava pintar tot el que veia. Anava per el camp amb el seu quadern de dibuix i sempre dibuixava tot el que veia. Dibuixava papallones, ocells, flors... Un dia va pensar que li agradaria dibuixar una cosa més grossa, una casa, per exemple, de dimensions més grosses. En pintar la casa es va trobar amb un munt de problemes, perquè no li sortia així com ella volia. Sortien trossos més grossos, habitacions més petites, arbres més grossos, quedava molt desproporcionat. Se li va ocórrer una altra opció, anar a la casa i mesurar totes les parets, totes les altures, per poder-la dibuixar així talment com ella la veia. Per pintar-la amb aquestes mesures va necessitar molt de sol i molt d'espai. Se li van acabar els pols. Es va donar compte de que això no podia ser, de que no podia carregar en tots els pols i que gastava molt de paper. La Margalida va pensar en demanar consell a en Tomeu, que sabia moltes coses de dibuix i de prendre mides. La Margalida va quedar amb en Tomeu i li va comentar el problema que havia tingut. Ell li va contestar que no se preocupava i coneixia l'eina perfecta per resoldre aquest problema, l'escalímetre. Què és un escalímetre? És una regla allargada en forma de prisma que conté 6 escales graduades de reducció. Una escala de reducció és una relació matemàtica entre les dimensions reals i les del dibuix. Es simbolitza per E, U, dos punts, X, on E vol dir escala. U és el nombre de l'unitat sobre el paper i la X és la que varia, que són les unitats de la realitat. Una escala de reducció s'utilitza quan la mida física del pla és més petit que la realitat. Per a què serveix? Per a representar objectes de gran dimensió sobre una fulla de paper i per mesurar planos que ja siguin dibuixats d'escala. Una vegada mesurades les dimensions del que volen dibuixar, triem l'escala que més s'ajusti a les mides del nostre paper. Amb l'ajuda de l'escalímetre, anem traslladant les mides reals del paper. Hi ha diferents tipus d'escales i les emprarem depenent del que haguem de dibuixar. Per exemple, si és una habitació, podem emprar escales més grosses de menys reducció, com per exemple 1.2.20 o 2.50. Si hem de dibuixar coses de mida més gran, per encaixar-les dins paper, podem emprar les escales 1.2.100 o 2.200. I per a mesurar grans edificis, o també dibuixar el terreny que l'envolta, emprarem escales com 1.2.300 o 2.500. La Margalida, sabent tot això, se va posar a dibuixar, emprant l'escalímetre, i a la fi va dibuixar la casa que tant desitjava. En totes les mides que havia pres,
li vaig quedar un dibuix ben proporcionat i ben real. Estava supercontenta.